faristol. Mira, un rato. What the fuck? This is yours. Hombre, Hòstia, hòstia. Yeah, man. yeah, what is Oscar? A tu t'emprenya molt. Plan blues, tia. Tingui mania. Va, com va. A mi m'emprenya molt. Si es fent cria. Va, com va. A tu t'han dit preciós. A mi m'han dit, tu calla. Va, com va. Ojo, Acorde fallido. Ei, No, no, eso. a tope, va. Espera, un dos. Falten tocades, però no a la guitarra, no. A les cordes. Clatellada, com era? L'altre dia va dir. Clatellada cantaré. Però en València La diguem vida és... Bascolla. L'altra cançó de la vida. Com és el Xavi? Com és el Xavi Castillo deia? És que si li diuen clatellada. Però allí li diuen bascollà. Clatellada cantaré. Que és de més Castillo, és bascollà. bo, Castillo. La vida és deliciosa. A tu t'emprenyem. A tu t'emprenyem. T'emplena. Fota-li una slide guitarra aquí. En xinès. A tu Però això torna a fer que ha sigut Va, brutal. lo del vas, oh, això sona. Vas és l'hòstia, tia. Ramos, Va, foli. Jameson, vinga, tot, a tope. A full. Ah, vale. Ahí estan? A tu t'emprenya molt, que jo tingui mania. Va com va. A mi m'emprenya molt que tu vagis fent cria. Va com va. A tu t'han dit preciós, a mi m'han dit tu calla. Va com va. I jo no vull callar mentre tu tens la tralla. Va com va, va com va. A tu t'han dibuixat i jo trenque la ploma. Va com va. A mi m'han fet ple d'odi, a tu t'han fet de goma. Va com va. A tu t'han dat l'herència i a mi m'han dat la vida. Va com va. A mi em toca lluitar, a tu prendre la mida. Va com va, va com va. Si jo no tinc per mi, si tu no en tens mai prou, va com va. I és tu qui reps de mi, jo de tu cobre un sou, va com va. Si jo ja m'he cansat d'anar vivint dient tal va com va. Pensa que sols diré mentre estic no podré. Va com vull, com volem. Si jo ja m'he cansat d'anar vivir dient el va com va. Pensa que sols diré fins que més no podré. Va com vull, com volem. Foli, va.